Els cavalls i els carruatges han tornat a sortir als carrers de Terrassa per celebrar els Tres Tombs. A mig matí començaven a desfilar a l'avinguda de Can Boada en direcció a la Rambla. Venim de Vilanova i la Geltrú. De Rubí. De Sant Llorenç de Savall. Del centre hípic La Granja, d'aquí al costat del Real Club de Golf al Prat. Cada setmana fem una sortida fins al maig o així. I portem un enganxe de cinc ponis. Com es cuida un cavall o un poni? Donar-los el menjar de la setmana. Cada dia. El que es toca i tot. No, hasta abril, cada año. Además, cada año y no a este pueblo, a todos los pueblos. Lo que más me gusta de tenerlos es montarme en ellos. Luego echar de comer y limpiar las cuadras ya no me gusta tanto, pero hay que hacerlo. Jo em dedico, fa tota la vida que em dedico. Des que tenia 2 anys, monto a cavall, visc amb cavalls, treballo amb cavalls, és la meva vida, és la meva passió, és tot. Ai, mete, ai, saca. Els Tres Tombs homenatgen el patró dels animals, Sant Antoni Abat, però també els propis animals. La tradició marcava que es fessin 3 voltes al voltant de l'església amb els animals de càrrega. La primera volta buscava una bona collita. La segona, que cavalls i altres bèsties no es posessin malalts. I la tercera, que tothom pogués tenir una bona salut. Els Tres Tombs, aviam, és història, és tradició, és un viatge al passat, és mantenir com es movia abans, que no hi havia motor. Avui estem aquí gràcies al cavall i tot l'entorn de la gent que hi ha aquí. Vull dir, si hi ha una cosa que fa és estimar el cavall, que és l'animal que li agrada més. Hi ha molts cavalls que estan més ben cuidats que moltes persones. És trist, però és que a vegades és així. Per dir-te que s'estima molt el cavall. Moltíssimes persones i també algun observador privilegiat han acompanyat el seguit de carros i cavalls al llarg de la Ronda Ponent, l'Avinguda Josep Tarradellas i la Rambla de Gara. La festa dels Tres Tombs ha estat organitzada com cada any pels amics de Sant Antoni Abat.